Manresa és un dels 10 municipis d'arreu de Catalunya on aquest proper dissabte professionals voluntaris del SEM ensenyaran de manera teòrica i pràctica a fer maniobres de reanimació cardiopulmonar. A les 6 de la tarda, tots els tallers realitzaran simultàniament una flash mob al ritme de la cançó Staying Alive dels Bee Gees, que marca molt bé el ritme amb el qual s'ha de practicar la reanimació cardiopulmonar. Recorda. El missatge és senzill. En una situació com aquesta, és fonamental actuar, trucar al 112 i fer les compressions toràciques mentre s'espera l'arribada de l'equip d'emergències mèdiques. Totes les mans poden salvar una vida.